En aquesta sessió volem dur a terme una classe de ioga infantil. A través del ioga, els nens exercitaran la seva respiració i aprendran a relaxar-se per fer front a l'estrès, a les situacions conflictives i de la falta de concentració. Per dur a terme aquesta activitat, els infants es col·locaran en esterilla, deixant marge entre company i company. A partir d'una instrucció donada ja sigui per el docent o per una app, els infants hauran de realitzar les activitats guiades. En aquesta activitat, els alumnes aniran canviant de rol. Seran mestres duent a terme l'explicació d'una de les postures. L'alumne, a partir del l'app Daily Yoga, la qual defineix en tot moment les limitacions i els requisits de cada exercici, anirà donant instruccions sobre la imatge que hi apareix. Aquesta activitat servirà també per repassar els principals grups musculars.